jocs d'enginy i estratègia com el Codi Secret, Samurai Sword o Catan són alguns dels que aquest diumenge a la tarda han sortit de l'estanteria de l'Associació de Jugadors i Jugadores de Jocs de Rol de Reus. I és que desenes de reusencs han participat a l'activitat familiar que organitzen periòdicament els membres de l'associació. Una jornada de portes obertes on s'ofereix als joves i famílies amb infants la possibilitat de descobrir els vessants socials, educatius i de lleure dels jocs de taula. I el cert és que els participants n'han gaudit molt. Aquí és el primer cop que vinc, ja que els vaig conèixer a la fira de Nadal. Jo, a jocs de rol, només he jugat a un o dos. Jo vaig venir aquí i va ser un munt de jocs, un munt de normes i coses. Molta varietat, molt xulo. Sí, uns quants. Sobretot un que es deia Strike, me sembla que era com si fos un camp de gladiadors i tu tiraves daus i era a veure qui guanyava i quins daus més forts i tot això, i aquest m'agrada molt. I també un que es deia Camel Up, d'apostes, que també m'agrada. Apostes, però no de diners, que era xulo. És la primera vegada que venim. Una amiga ens va passar la informació de que avui feien aquesta trobada per aprendre a jugar a jocs i la motivació és conèixer jocs de taula nous perquè ens agraden molt. La iniciativa forma part d'una dinàmica de l'entitat en què mensualment organitza una activitat gratuïta de portes obertes relacionada amb els jocs de taula. Quan fem l'activitat de tothom a taula està pensada precisament per això, per a infants, famílies amb infants o joves o gent que habitualment no juga i vol conèixer jocs nous. Les altres activitats, ja et dic, són activitats més concretes, un tema específic, o bé per a joves que es fan a la nit com una alternativa a l'oci tradicional. L'associació es va constituir ara fa 30 anys i en aquest temps ha aconseguit donar vida a una ludoteca d'uns 400 títols, entre jocs de taula, de rol, de cartes i miniatures.